A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. L'Associació Familiars d'Alzheimer Terres de l'Ebre ha culminat els actes amb motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer amb la gran gala solidària en record d'Anna Alguero, fundadora de l'entitat. El president d'AFATE, Josep Gasulla, ha posat en valor la tasca que va realitzar Anna Alguero per l'entitat. L'objectiu és recordar sobretot fer un homenatge a Anna Alguero, ja et dic, que va ser la presidenta fundadora de l'Associació d'Alzheimer de les Terres de l'Ebre, que ens va deixar prematurament l'any passat, i bueno, recordar pues, tota la seva vida, tota la seva, tot el seu valor i tot el que va fer a nivell social a Tortosa, com a regidora, com a fundadora d'AFATE, i bueno, pues, hi passava un rato agradable juntar la música en el record. L'acte ha servit per recaptar fons per l'associació. I bueno, a partir d'aquí pues, treballar per a que tota persona que tingui Alzheimer no passés el que va passar a ella, que estava sola i que no tenia un suport, pues, se va crear l'associació. En un primer moment atenent a les famílies, que ho hem continuat fent tots aquests 30 anys, però després també atenent a malalts i atenent als cuidadors, que és la idea. No? Ara tenim diversos tallers a diversos pobles i ho seguirem i ho mantindrem. I sempre oberts a intentar fer més coses, pues, mentre s'arriba, ja sempre dia, no? Que mentre les subvencions arriben hem d'intentar fer tot el que sigui i que no ho paguin els socis i ni els usuaris. La gala ha comptat amb la col·laboració de Joan Rovira, Elma, Cor Flumine, Cors La Vinota, Cia Entrelles, Albino Tena, Endavant i Muniato Chou.